Este cap de setmana la Pobla viurà alguns dels seus dies més importants del calendari. Des de divendres a nit i fins al dilluns es celebraran els festejos del patró, Sant Sebastià. Divendres a la nit, des de les 11:30, el parc serà el lloc de trobada per a començar el cap de setmana amb la millor música. L'orquestra La Pató serà l'encarregada d'obrir els actes més multitudinaris. Ja en dissabte, els actes comencen al matí. El carrer Colón serà el lloc per a gaudir d'una bona partida de pilota al carrer. Des de les 11:30 s'enfrontaran Soro Tercer, Salva i César Zarzo de la Pobla contra Pablo de Sella, Javi i Raúl de la Pobla. A les 5 de la vesprada, la nova muixeranga del Xemesí tornarà a recórrer els principals carrers en Cercavila. I després de sopar, a les 10:30, se celebrarà al Parc Benjamín Marc el concert en honor a Sant Sebastià, un recital en el qual es recordarà el cantant valencià Nino Bravo en un concert en format musical. Arribats el diumenge, se celebrarà el dia de la festivitat del patró. A les 7:30 del matí se celebrarà la despertar, amb voltes de campanes, trons i salves, per a posteriorment, a les 8, celebrar missa en honor a Sant Sebastià. A les 10:45 donarà inici el solemne trasllat de la imatge del Sant des de l'església de Sant Jaume fins a l'ermita. A continuació, missa, i una vegada finalitzi la missa, es procedirà a que tots els fidels puguen tocar i besar la relíquia dins de l'ermita on es cantarà els goixos. Després, tradicional baixada del Sant amb traques i mascleta a l'arribada del Sant a l'església. A la vesprada, des de les 7, missa, i a les 8, processó per l'itinerari de costum amb focs d'artifici a la finalització de l'acte. La festa continua el dilluns, festiu local, des de les 7 del matí amb la despertar. A les 12, missa amb la participació d'esclavaris, que serà cantada pel cor parroquial. A les 12:30, el carrer Colón s'omplirà de gent per a un dels actes més esperats, la mascletà, enguany a càrrec de la pirotècnia Coeters Dragon. I les festes tindran el seu punt culminant a les 8 de la vesprada, quan començarà l'última de les processons, amb el remat final per part d'un castell de focs d'artifici. I per a tots aquells que vulguin rememorar les festes, fins al dia 17 de febrer, a la Casa Gran, podran visitar l'exposició fotogràfica Sant Sebastià en blanc i negre, del fotògraf local Jesús Tortajada. Ne són poquets, però que han treballat tots, perquè si no hem treballat tots no hem pogut treure això abans. Però, bueno, aquesta gent d'ací en el poble, això de Sant Sebastià és un altre món. I es diu que han de fer això i ho fan. Diumenge farem la puja i invitem a tota la població i és que siguin de fora, que ne van a vindre, perquè quan cau diumenge és un dia molt bo i ja veuràs que estarà pues, a tope. I després de lluny farem la mascletà de nosaltres, la despertar en primer, i després venim a missa, la despertar, i també es convidem a les provençons a tot. Més no se pot fer, però tot el que puguem, en els pocs que som, anem a fer-ho bé i anem a millorar-se. I anem a intentar fer les coses el millor que se puga. El que hem fet enguany en les festes de Sant Sebastià és incloure nous espectacles i fer la festa un poc millor o tindre més varietat. I el que hem pensat per fer pues, era una orquestra el divendres, el dissabte fer un concert amb la banda en Nino Bravo i després el diumenge i el dilluns pues, els actes tradicionals que tenim sempre de la festa. També hem incluït uns actes novedosos, com van a ser el que és la muixeranga, que ja ha vingut altres voltes, l'anem a ficar el mateix dia 19 per la vesprada, perquè amenitzi un poc la vesprada, i després el dia 20 el que farem serà l'aplec de danses, que també serà a les 5 de la vesprada, abans de 5 a 7, abans de la missa, pues per a complementar un poc el que són les festes patronals i fer-les més grans si cap. Un cap de setmana molt intens, amb molts actes, i on s'espera una alta participació de gent al caure la festa en diumenge i el dilluns ser festiu local. Com han pogut veure, hi ha programats dos espectacles al Parc Municipal per a este cap de setmana. A hores d'ara s'està preparant una carpa que acollirà els concerts de les festes de Sant Sebastià, situada a l'esplanada del parc. Es tracta d'un allotjament de 15 metres d'ample per 30 de llargària, on se celebraran els concerts de l'orquestra La Pató de divendres i el concert homenatge a Nino Bravo de dissabte. La carpa estarà condicionada amb canons de calefacció per a combatre les baixes temperatures. L'entrada a tots dos espectacles és gratuïta.